petita guia és un recull de tot el treball que s'ha fet, de tot el que hem anat fent durant tots aquests anys, i també a partir d'avui i amb aquesta sortida el que volem amb aquesta publicació és també marcar que no hem acabat, que tenim molta feina per endavant i que l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, agrupant més d'un 83% dels municipis de tot el país, serà clau i s'ha de tenir en compte. Durant 9 anys, l'AMI hem estat implicats en aquest camí que hem exercit per tenir un estat propi. I avui presentem aquesta petita guia per dir que hi érem, hi som i continuarem sent. Avui presentem el que és el primer volum d'una col·lecció que de moment té 2 títols més ja projectats, que s'ha dit en un format molt fàcil de llegir, molt amè, molt visual, i que enviarem a tots els ajuntaments i entitats a través dels quals arribarà al públic en general. En aquest primer volum el que trobarem és la implicació del món local, d'alcaldes i alcaldesses i càrrecs electes en la construcció de la República Catalana. Tot el que s'ha implicat fins ara, tot el que ha representat i tot el que representarà en un futur. Aquestes alçades de la confrontació que planteja el moviment independentista amb l'estat espanyol, des del municipalisme independentista i representat per l'AMI, el que es considera oportú i important és tenir una panoràmica clara en el punt en el que estem. Per això s'ha editat aquesta petita guia, perquè creiem que és indispensable entrar en una fase d'acumulació de forces que ens possibiliti tornar a fer un embat. L'AMI som un actor més d'aquest procés, però som un actor important, un actor amb representació territorial i amb representació de totes les forces polítiques independentistes. I aquest és un valor que s'ha de tenir en compte si realment volem assolir la nostra fita.